Avui homenatgem un periodista vallesà que va participar en els inicis de la comunicació local a la nostra comarca. Aquest mes de juny, fa 22 anys, que va morir en un tràgic accident a Alemanya. Ens referim al periodista granollerí Lluís Diumaró. Hem recollit una entrevista que Radio Televisió Cardedeu li va fer 5 anys abans i en què es confessava un fidel seguidor de la nostra televisió local. Després veurem com la tele va acomiadar-lo el dia que va haver d'anunciar la seva mort. I ara, per parlar amb nosaltres, es troba un conegut de tots vosaltres, Lluís Diumaró. Benvingut. Hola, bona nit. És d'aquí prop, de Granollers. Però abans de començar a parlar una mica i amb aquesta pluja que ens acompanya, m'agradaria que veiessis, i tots els nostres espectadors també, una coseta que t'hem preparat, a veure com sona això. A veure. Concretament, l'exposició que sobre la World Press Photo 82 es presenta. World Press Photo Holanda és una fundació que va néixer l'any 56 en aquest país europeu i que des del seu primer moment ha volgut recollir les millors fotografies de premsa que es van produint per a sensibilitzar a tota la gent del món sobre tots els aspectes periodístics de la història. Precisament i per primer cop a l'estat espanyol arriba l'exposició que recull les millors fotografies de l'any 81 sobre aquesta fundació i a més una altra exposició que recull les millors fotografies dels 25 anys de història que té aquesta fundació. En el Cercle Cultural de Granollers i fins a finals d'aquest mes d'octubre la podeu visitar. Què us sembla si clavem un cop d'ull? Bé, què et sembla d'aquestes imatges? Què en recordes? Home, això va ser l'estrena, la meva estrena televisiva. Està bé, no? Em fa recordar que sóc un fill de Cardedeu a nivell televisiu, que sóc fill de Granollers, però a nivell televisiu sóc un deixeble de Televisió Cardedeu, això és evident. Parlem una mica de la teva història dins del món de la comunicació. Jo, des del que conec, estaves a Ràdio UG, Ràdio Granollers, suposo que potser abans hi havies fet alguna col·laboració. Abans havia participat en el projecte que va ser de Plaça Gran i que doncs, em van demanar doncs, per participar en la revista. I en aquella època, doncs, jo, més que interessar-me pel periodisme escrit, el que m'interessava era la part d'audiovisual, la part de fotografia. I aquí va ser, doncs, em vaig incorporar a la redacció de Plaça Gran com a fotògraf. Bé, la teva incorporació a Ràdio UG suposo que va ser en un moment molt bo, que era el boom de les ràdios municipals, sí. I era doncs, crear realment una ràdio que no existia, i per tant, suposo que en deus estar content de la teva etapa de Ràdio Granollers. Sí, home, mira, jo feia poc, pràcticament vaig arribar a fer el servei, vaig començar a estudiar el 5è curs de periodisme, de ciències de la informació, i simultàniament em van dir que Granollers, escolta tu, hi ha un projecte de ràdio municipal, de fet és una cosa que la gent hi ha de participar doncs, lliurement, tu com a persona de periodisme, no voldries pas incorporar-te en l'equip de programació, hi havia la part jurídica, la part tècnica i la part de programació. Bé, em vaig apuntar a la part de programació, vam començar a treballar i després el que va fer l'Ajuntament va ser doncs, convocar una plaça de director i ens vam presentar doncs, tota una colla i em va tocar a mi, doncs, una mica, era ser el director del projecte de Ràdio Granollers i a partir d'aquí doncs, vaig començar a fer la meva feina que va durar uns dos anys fins que doncs, ja doncs, vaig deixar-ho estar. I ara que no ens escolten, quin és el moment ara de Ràdio UG? Tu la segueixes, com ho veus ara? Doncs mira... I potser arrel... més ampliant més el projecte de ràdios municipals, si creus que ha triomfat, ha fracassat, en casos sí, en casos no. Mira, hi ha un tema, i és que donat que el treballar a Barcelona, el fet d'estar molt fora de Granollers, no només no em deixa, per exemple, sentir la ràdio de Granollers, sinó que amb prou feines puc estar a casa, puc estar per la família. La televisió professional, a nivell professional, és un invent que en els que hi treballem et xuscla absolutament. Jo fins i tot em trobo desplaçat de casa, desplaçat de Granollers. Fent balanç t'adones que no fas res, absolutament res, només estàs les hores que pots a casa amb la família i després a Barcelona a treballar tantes hores com puguis. Però és que em trobo a faltar fins i tot anar a Granollers pel carrer. Amb prou feines puc mantenir el contacte amb els meus amics, que això sí que... Comença a ser greu això ja. Sí, sí, és greu. Cal un seriós replantejament d'aquesta història. Bé, però aquest primer contacte amb la televisió va ser amb el Circuit Català de Televisió Espanyola.
Primer en Cardedeu, això ja ho hem vist. En un programa que es deia 5 cèntims, els 5 cèntims de Culturna. Fins en 5 cèntims, del programa. Bé, això va ser arrel d'en Sergi Schaffel, que aleshores era cap de programes, em va conèixer arrel precisament de la convocatòria de la plaça director a Granollers, i em va dir, escolta'm, em va trucar un dia, jo tot content i cofoi, vine a televisió que vull parlar amb tu. I va, em vaig anar, era Esplugues, aleshores encara estaven Esplugues, i em va dir, escolta, m'he pensat en tu per una cosa d'un programa. Dic, mira que bé, al fi, algú que et fica dins d'aquesta casa ja podré fer d'ajudant de realització. Sense padrins, això, o de càmeres. Home, em va cridar ell, no em coneixia. No l'hi havia demanat, no, o sigui, ni professor meu va ser. I dic, mira que bé, la possibilitat d'entrar, doncs, darrere les càmeres per començar a remenar i tal. Diu, ah, no, no, diu, no te'n refiguis pas darrere les càmeres, tu a davant. Vaig quedar blanca amb un paper de fumar, no, vull dir, no m'ho havia imaginat mai. I va ser així, que em van demanar, i diu, què, acceptes o no acceptes? Dic, mira, d'una cosa o altra ens hem de morir, doncs va, anem per feina. L'important és entrar-hi en aquesta feina. I sí, sí, doncs, vaig començar. I la història dels 5 cèntims va durar 9 mesos, cada dimarts, o dijous, el dijous al migdia abans de l'informatiu, del Miramar. Molt bé. I et van passar els Reis perquè quan es va acabar la feina dels 5 cèntims, sí, quan es va acabar el programa, et van trucar per incorporar-te a TV3. Exacte, va ser l'endemà. El 7 de gener, l'endemà de Reis, em van telefonar de TV3 i em van demanar a veure si... Jo ja m'havia presentat a unes oposicions a TV3 per formar part dels equips d'NGs, dels de periodisme electrònic, i havia passat la convocatòria, però m'exigien allò, la incorporació immediata, i encara estava fent els 5 cèntims. Uh-huh. I faltava poc temps per acabar-ho i no vaig voler doncs tallar amb el programa, que faltava poc. Uh-huh. Vull dir que incorporar-me en aquell moment a TV3 hagués volgut dir deixar abandonat una mica una persona que havia confiat en mi en el programa, en els 5 cèntims. Uh-huh. I ho vaig deixar i dic, ja et cridaran més endavant, si tant els hi has agradat, si tant bé ho has fet. I sí, doncs mira, l'endemà de Reis em van telefonar a veure si em volia incorporar en els serveis informatius. Tu t'incorpores en el Telenotícies del cap de setmana. Exacte, del dissabte. Què suposa això, treballar tots els caps de setmana? Això suposa treballar tots els caps de setmana i suposa també treballar altres dies entre setmanes, clar. La feina forta és dissabte i diumenge, fins fa poc, era dissabte i diumenge, i després doncs participar en la redacció els altres tres dies de la setmana i fer festa, doncs això, el dilluns, el dimarts, el dijous, el divendres. Quan es pugui, vaja. Tu últimament fas una cosa que a mi potser, no sé, m'agrada bastant, que és un informatiu, a part dels serveis de cap de setmana, és un informatiu juvenil dintre del programa infantil i juvenil Feix Flash. Bé, és una cosa que s'ha acabat, que de fet el dimarts va sortir l'últim programa, que és el Feix Flash informatiu. Bé, això és un projecte que ens van plantejar la gent que fèiem, l'equip d'edició, en els que fèiem el cap de setmana, en concret, que fèiem preparàvem el Telenotícies del cap de setmana, que primer ens el van deixar així, una cosa per nanos, a veure què us sembla, com ho podrem fer, i esclar, vam dir, bueno, doncs una cosa per nanos ha d'estar ben feta, i vam començar a dissenyar una mica un projecte, i vam dir, mira, un informatiu per nanos hauria de tenir aquestes característiques. Oh, però això... I ens van començar a posar pegues una mica. Dir, no podem dedicar-hi tantes càmeres, no podem dedicar-hi tanta gent, no podem dedicar tantes hores. I al final vam arribar a un acord, vam dir, mireu, això que ens demaneu, a nivell professionalment i amb la responsabilitat de fet de conèixer la feina que ja tenim, us podem assegurar a partir després de Setmana Santa que podem sortir 3 mesos, allò, amb una cosa, amb un producte que valgui la pena. Tenint en compte que els nanos necessiten un producte que els informi d'allò que els interessa, i tenint en compte de que aquí no ens hi podem entrebancar. Vull dir que els nanos són, diguem-ne, la generació que ve d'audiència dels informatius. Per tant, si els agrada aquest programa, pot ser que segueixin fidels a TV3. I passada aquesta època de vacances, tornarà el projecte o no se sap? No ho sé. Precisament demà, doncs, espero quan tornar a TV3, que un cop han vist ja els 11 programes que hem fet de l'informatiu, que responen força el projecte que nosaltres teníem previst, però que s'han emès durant 3 mesos, però que és feina de 7 mesos, ens diguin a veure què volen fer. El que passa és que d'hores extres, de dies de festa dedicats, senzillament per demostrar que el projecte valia la pena i que valia la pena fer un programa d'aquestes característiques, i hem deixat la pell i pràcticament
i hem deixat les famílies tots plegats, perquè de conflictes n'ha costat una pila. Molt bé, doncs no tenim més temps, està plovent. Això és el món de la televisió. Gràcies, Lluís Dimor. Fins una altra. La primera d'aquestes informacions fa referència a l'accident que es va produir dimarts al matí a Port República Democràtica Alemanya, en el que varen perdre la vida tres periodistes del programa actual del Canal 33 i l'intèrpret xilè que els acompanyava. Dimecres, a mig matí, al servei de teletips de la redacció dels serveis informatius de TV3, arribava un tèlex on s'informava d'un accident de circulació amb quatre víctimes mortals a Potsdam, a la República Democràtica Alemanya, on probablement s'hi havien trobat involucrats el grup de reporters del programa actual que s'havien desplaçat a la RDA per fer un reportatge sobre la reunificació d'Alemanya. Després d'uns tensos moments de desconcert on hi havia l'esperança de que la notícia es desmentís, va arribar un altre tèlex que confirmava l'anterior, on s'informava que les víctimes mortals eren Lluís Diumaró, Josep Illa Català, Joan Fornells i José Fuita. Ràdio Televisió Cardedeu es vol afegir les moltes mostres de condol aparegudes aquests dies als diferents mitjans de comunicació per la mort dels tres periodistes i de l'intèrpret xilè que els acompanyava. Un fet com aquest no mereix que es facin diferències, però hem de dir que tots els companys de Televisió Cardedeu hem sentit molt especialment la mort de Lluís Diumaró, el granollerí, que uns anys enrere feia els seus primers passos televisius davant les càmeres de la televisió de Cardedeu, i que quan es va celebrar la festa del 5è aniversari va voler estar amb nosaltres i ens va concedir l'entrevista a la que pertanyen aquestes imatges. I com que costa de creure tot el que ha passat, quan pensem en ell, volem imaginar-nos que és fora, gravant un últim reportatge. I si voleu reviure el programa, aconseguiu el DVD per 10 € a les llibreries Compàs i Bada Llibres.